Bona vesprada, benvinguts al plenari ordinari corresponent al mes de setembre. Abans de començar, informar-vos que la Corporació Municipal i l'Ajuntament compta amb un nou secretari, al qual aprofite l'ocasió per donar-li la benvinguda i desitjar-li molta sort. És Alfonso Cuesta. Gràcies. I al seu costat també la nova interventora, Amparo Marín, a la qual també en nom de tota la corporació felicite i li desitge molta sort. Gràcies. I per l'últim, ja que estem de felicitacions, aprofite l'ocasió per al company Eduardo, que fa només uns dies ha sigut pare, i en nom de tota la corporació vull felicitar-lo públicament. Enhorabona, Eduardo, i que vagi molt bé. I sense més, comencem l'ordre del dia. Francis, per favor, ajustaràs un poc la veu, que s'estan queixant. Comencem en el punt número 1, és l'aprovació, si procedís, de l'acte de la sessió anterior. Si no tenen que dir res al respecte, passem a votació. Vots a favor de l'aprovació de l'acte? Per tant, s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies a tots. I passem als següents punts, que, com sempre, sabem que és un precepte que es marca la legislació vigent en quant a matèria econòmica. El punt número 2 és la dació de compte de l'informe corresponent al segon trimestre del 2018 sobre el compliment dels terminis previstos en la llei 15/2010. Senyora interventora, vol afegir alguna cosa al respecte? Bé, en l'informe de caràcter trimestral que han elaborat conjuntament la intervenció de l'Ajuntament d'Albal i la Tesoreria, queda establit que el període mitjà de pagament de l'Ajuntament d'Alberic està fixat en 372 dies, mentre que el de la comunitat d'usuaris de vertidors EDAR en 33 dies. D'esta manera, el PMP global està calculat en 73 dies, complint així les obligacions que estableix la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera. Molt bé, moltes gràcies. Dir-los que la interventora antes estava fent funcions o estava en pràctiques en Albal, per això l'he llegit involuntàriament a Albal, però seguim estiguent en Alberic. Passem al següent punt, que també és una dació de comptes, per tant no n'hi ha debat. De la informació subministrada al Ministeri d'Hisenda en compliment de la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat. Senyora interventora de l'Ajuntament d'Alberic, quan vulgui. Bé, de la mateixa manera, en compliment de la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, s'ha remitit en caràcter trimestral la informació al Ministeri d'Hisenda que s'ha facilitat en els expedients a tots els regidors. Aquesta informació fa referència a la classificació econòmica, als ingressos corrents, així com els de capital i els financers, gastos corrents, operacions de capital i financeres, el romanent de tesoreria, calendari i pressupost de tesoreria, informació relativa a la plantilla de l'Ajuntament, el deute, així com beneficis fiscals i els ajustes que venen impostos per la normativa europea SEC 2010. Per destacar alguns dels datos que tenim en aquesta remissió trimestral, el remanent de tesoreria de l'Ajuntament d'Alberic és de 3.807.980,69 euros. Per altra banda, el deute a llarg plaç a fetge 31 de desembre estava fixat en 2.071.745,72 euros, però cal tindre en compte que en el mes de juliol s'ha fet l'amortització anticipada de 468.000 euros en 280,65. Altre dels datos a destacar és la deuda viva, que està fixada en 2.071.745,72 i els ingressos de l'Ajuntament, una vegada descomptats els gastos i els ajustos que comentàvem a nivell europeu, ens deixen una capacitat econòmica de l'Ajuntament de 1.218.230,56 euros.
Moltes gràcies, senyora interventora. I passem també, mentre ja al punt quart, que és la dació de compte de les obsessions d'intervenció del segon trimestre de 2018. Per favor, senyora interventora. Bé, esta vegada, per obligació del text refós de la llei d'hisendes locals, l'article 218 obliga els interventors a donar compte al ple dels reparos que hagin formulat en aquells casos en què l'alcaldia hagi emès una resolució contrària a dites objeccions. S'ha facilitat igualment en els expedients repartits als regidors aquestes resolucions i que fan referència als reparos 4, 5, 6, 7 i 8. En la majoria dels casos per incompliment de la base 16 de les d'execució del pressupost que fan referència a la necessitat de fer una retenció de crèdit quan la base imponible de la factura siga superior a 500 euros. Moltes gràcies, senyora interventora. Una vegada dona comptes d'estos punts de matèria econòmica, passem als punts pertinents. El cinquè punt és l'aprovació definitiva del compte general del pressupost de l'exercici 2017. Disculpeu, senyora interventora, com vostè vulgui. Voy a hacerlo en castellano. Sí, ningún problema. El informe está en castellà, el informe de esta intervención, si no les importa. El artículo 208 del texto refundido de la Ley Reguladora de las Haciendas Locales establece que las entidades locales, a la terminación del ejercicio presupuestario, formarán la cuenta general que pondrá de manifiesto la gestión realizada en los aspectos económico, financiero, patrimonial y presupuestario. En este sentido, la intervención debe someter a la Comisión Especial de Cuentas la cuenta general antes del 1 de junio. Esta Comisión Especial de Cuentas emitió informe que junto con la cuenta general se expuso al público durante un plazo de 15 días, durante los cuales, de hecho más, se podían presentar reclamaciones o reparos observados por los interesados. Constan los expedientes de esta intervención, certificado de la Secretaría de fecha 20 de julio, en que no se presentó ninguna de esas reclamaciones, de tal modo que los informes en la cuenta general se someten a este pleno para su aprobación, tal y como establece la ley, antes del 1 de octubre. Ha sido facilitada a la corporación toda la documentación de este expediente y podemos destacar los siguientes puntos. La cuenta está integrada por las cuentas de la propia entidad local, la de los organismos autónomos y las cuentas anuales de las sociedades de capital íntegramente de la entidad local. Considerando que no existen organismos autónomos ni sociedades mercantiles dependientes de esta entidad, se adjunta en este informe de intervención de fecha 15 de mayo el balance, la cuenta del resultado económico patrimonial, el estado de cambios en el patrimonio neto, el estado de flujos de efectivo, el estado de liquidación del presupuesto y la memoria del ayuntamiento. Además, se une a este informe las actas de arqueo referidas a la finalización del ejercicio, así como las certificaciones bancarias que acreditan el saldo en banco en esta misma fecha. Tan solo señalar que el informe de esta intervención es de carácter favorable en cuanto a la forma y al contenido de esta cuenta general. Moltes gràcies, senyora interventora. Bueno, com sabeu, és un aspecte estrictament tècnic que ens marca la legislació que han de dur a plenari. No sé si volen dir alguna cosa per part d'algun regidor. Si no, passem a votació. Vots a favor del mateix. Partit Socialista i Ciutadans per Alberic, per tant 9 vots, vots en contra, X a 3 vots, i Compromís 2 vots també, per tant 5 vots en contra, abstencions, Partit Popular i Alberic pel canvi 3 vots, per tant s'aprova. S'aprova, per tant, el compte general. Passem al punt número 6, que és la determinació d'un dia festiu local per al calendari 2019, substitució del dia 24 de juny. Bueno, això és molt senzill. Com saben, per part del municipi és competent per aprovar 2 festius locals. En aquest cas, per al proper any 2019 s'havia aprovat Sant Joan i la festivitat coneguda així com els Congregats. Dona la peculiaritat que des d'enguany, almenys de moment, s'ha declarat festiu autonòmic el dia 24 de juny, Sant Joan. Per tant, aquest festiu ens queda vacant al jàcer autonòmic. Per tant, se va dur a les comissions la proposta de repetir la línia que s'estava duent els últims anys.
que és fer festiu el dilluns posterior al diumenge de Rams. Per tant, d'intentar potenciar tot aquest cap de setmana al màxim. És la proposta que avui se du a plenari per a la seva aprovació. Algo que dir al respecte? Sense més, passem a aprovació. Disculpe, quan vulgui per part de Compromís, senyor regidor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, Alfonso, senyor secretari, Amparo, benvinguts. Espero que siga fructífera per el bé de vosaltres i del poble d'Alberic. Sí, volia comentar una cosa. El tema no és molt important, perquè és un dia festiu que, com bé se va parlar en les comissions, se proposava que fos el dilluns sant, el dilluns després del diumenge de Rams, i ens pareix bé. El que passa que en les mateixes comissions aparegueren dubtes i altres possibilitats, perquè el diumenge i el dilluns n'hi ha gent que treballa fora i llavors se trobarien que els fills no tindrien escola i ells tindrien que ir a treballar. I hi ha diverses combinacions que no acaba de ser positiu del tot, encara que negatiu no és en ningú cas, però no acaba de ser positiu del tot. Llavors, per enguany anem a votar que sí, però ens agradaria que estudiàrem també, com vam dir a la comissió, dies com el 14 d'octubre, o inclús enguany podria ser el dia de la... El 14 d'octubre, el dia que se commemora l'alliberament del poble d'Alberic, l'alliberament feudal, o inclús enguany, per al d'Àneu, tampoc estava mal pensar en el dia 18 de març, que és molt probable que cau també dilluns, però que és molt probable que hi hagi gent que tinga aquest dia ja festiu en els seus convenis, però n'hi haurà altres molts treballadors que no. I entonces, per als fallers també, empalmar els fallers del poble, empalmar-ho. Entonces, sí, però que podríem treballar-ho més, perquè podríem trobar alguna data que també entre tots poguera ser també millor. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Com bé li vam dir a les comissions, és més, allí mateixa vostè recordarà que li vaig suggerir a tots que si tenien altra proposta estem oberts. Nosaltres diguem esta per continuar la línia que duem, però estem oberts a qualsevol altra. Com esta corporació encara decidirà els festius per al següent any, al principi de l'any que ve, puguem plantejar per al següent exercici altres possibilitats. I més tinguent en compte que estan d'acord que van aprovar este. Veient aquesta postura, que estan a favor, passem a votació la proposta de declarar el dilluns, com bé ha dit el regidor, el dilluns sant festiu. Vots a favor de la proposta? Ciutadans per Alberic, PSOE, Compromís, Alberic pel Canvi i Partit Popular. Vots en contra? Abstencions? S'absté Esquerra Unida. XA som Alberic. Passem al següent punt. És la modificació de crèdits 22/2018. Llegirà la part dispositiva la senyora interventora i després el nostre regidor d'Hisenda ens explicarà breument. Quan vulgui, per favor. La modificación de créditos 22-2018 consiste en la dotación de crédito extraordinario y un suplemento de crédito financiado con bajas por anulación, tal y como establece la legislación vigente. Cuando no exista crédito presupuestario o sea insuficiente el dotado y no sea posible posponer al ejercicio siguiente estos gastos, la forma de suplementar estos créditos será mediante estas fórmulas de crédito extraordinario y suplemento de crédito, y entre las posibilidades de financiación existe la de bajas, para lo cual se anulan los créditos de la aplicación presupuestaria correspondiente al acondicionamiento de Ciudad Jardín, así como a lo que respecta en mejoras de centros culturales. Muy bien, muchas gracias, señora interventora. Señor regidor, quan vostè vulgui. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada a totes i a tots. I de nou també em ratifique Alfonso i Amparo, benvinguts. I bé, un poc per damunt, són una modificació de crèdit per a fer front. Per una banda, fa un mes o 2 mesos portàvem a plenari una modificació de romanent, a partir de romanent de tesoreria, per a pagar, amortitzar part del deute que té l'Ajuntament, i això ha generat una sèrie d'interessos i gastos de cancel·lació que ascendeixen a 9.797 euros, que això, clar, en el principi de l'any, quan se van fer pressupostos, no se tenia contemplat perquè no es coneixia aquesta quantitat fins a aquest moment, per tant, hem de dotar aquesta part. I així com hem dit, per a poder que l'Ajuntament ha rebut una subvenció de vora 200.000 euros per a la millora dels polígons industrials, l'Ajuntament d'Alberic havia de posar de fons propis
33.211,77 euros. Això és el que portem també avui a plenari per a poder beneficiar el poble d'Alberic i els polígons d'esta subvenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Algo que afegir per part d'algun grup? Sí, Alfonso, per part d'Alberic pel Canvi, quan vulgui. Gràcies, bon dia a tots els assistents. Reitero les paraules del meu company Andreu, felicite als nova interventora, nou secretari, els desitge el millor. Josep, sí que voldria que explicares, igual que l'altre dia feres en comissions, ja que al llegir la interventora ha quedat com a que els diners s'agafen d'una partida per una millora en Ciutat Jardín i per a dotació d'espais culturals. Explica, per favor, què és, perquè va parèixer que ho llevem d'un lloc que no... Bé, n'hi havia dotat pressupostàriament una quantitat, que eren 32.000 euros, per a pavimentar i acondicionar la zona de Ciutat Jardín. Ciutat Jardín, com coneixeran, són els triànguls estos que n'hi ha al final d'estos carrers, i en aquest moment encara no tenim les firmes de totes les persones que viuen allí per a cedir aquests terrenys a l'Ajuntament. Fins que no estiguen tots, l'Ajuntament no pot fer allí ninguna actuació. Per tant, enguany, en el que queda d'any, és molt probable que no anem a poder aconseguir la firma de totes les veïnes i veïns d'allí. Per tant, podem agarrar d'ahir aquesta part i de cara a l'any que ve, en el pròxim pressupost, tornar a dotar si fa falta. I una part de reposicions i millora de centres culturals que baixem en 13.000 euros, n'hi ha una partida de 50.000 euros, que així se va tenir en compte en el seu moment per a poder sol·licitar una subvenció per a instal·lar un ascensor en la Casa de Cultura. Aquesta subvenció ens ha vingut denegada, també és una subvenció que aportaven diners però havies de tindre fons propis. Dotarem això per a tindre fons propis, aquesta subvenció ens ha sigut denegada, per tant ja no tenim en aquest moment la necessitat de dotar-li per a un ascensor. Per tant podem agarrar d'ahir per a fer aquestes obres que també són necessàries. Moltes gràcies, senyor regidor. Sense més, passem a votació la modificació de crèdit. Vots a favor de la mateixa? Ciutadans per Alberic i Partit Socialista, 9 vots. I Alberic pel Canvi, 10 vots. Vots en contra? Abstencions? La resta de grups, que són Compromís, ICSAP Som Alberic i Partit Popular, per tant 7 vots. Per tant, s'aprova la modificació de crèdit. Moltes gràcies. Passem al següent punt, aprovació definitiva del projecte de normalització de finques en carrera Andrés Montalbà número 1. Recorden que ens segueixen habitualment en el plenari, això ja és un punt que es va dur en un anterior plenari i així s'aprova definitivament. És una problemàtica d'una construcció i una classificació en el pla general, és una qüestió estrictament tècnica que sol·licitaren uns veïns i l'Ajuntament en el fons ajuda a esta família a poder aclarir esta situació i així s'aprova definitivament. ¿Tiene la part dispositiva o algo? Sí, projecte d'organització de finques... Ho explica, ens diu la part dispositiva el senyor secretari. Bona vesprada. Lo que se fa en este punt és realment el que n'hi ha és una normalització de finques. N'hi havia un xicotet tros de solar urbà que no tenia un aprofitament urbanístic i un veí, una família va demanar que li vengueren aquest tros xicotet, que eren 7 metres quadrats, per a poder afegir-los a la seva propietat. L'Ajuntament va considerar que se podia fer i se va fer una valoració del metre quadrat i se va publicar i s'ha aprovat la venda a l'interessat. Moltes gràcies, senyor secretari. Com bé li s'ha dit, és un tema que ja s'ha aprovat en el seu dia en el pleno i així se du l'aprovació definitiva. Vots a favor de la mateixa? Partit Popular, ICSA, Ciutadans per Alberic, PSOE, Compromís i unanimitat. Gràcies a tots. No, disculpeu, m'havia paregut que havien votat. S'abstenen per part de Compromís. Per tant, 15 vots a favor i 2 abstencions per part de Compromís. Disculpen, que ha sigut una confusió. Passem al següent punt, és un reconeixement i pagament de deute en el contracte de recollida de residus sòlids i selectiva, al·legacions i acord definitiu. El mateix dic, és que ens segueixen habitualment en el plenari, saben que estem enmig d'un litigi de l'empresa que ens du avui per avui la recollida de residus sòlids urbans. Sabeu que l'Ajuntament considera que està incomplint de manera flagrant les obligacions que té esta mercantil en el contracte
Per tant, hem iniciat un procediment sancionador d'una quantia molt important. Com el procediment s'està allargant i va acabar en via judicial, el que han fet els tècnics municipals és valorar la part del contracte que consideren de manera objectiva que s'està complint, pagar-li aquesta part, i la part que creguem que no se paga és la que deixem de pagar. I això és la proposta que se li va dir a Acciona. Acciona al·lega el que va aprovar el plenari, és més. A veure, per favor, un poc de silenci. I Acciona ha al·legat, i en aquest acord l'Ajuntament du a plenari ratificar-se en el seu punt de vista i no acceptar les al·legacions d'esta empresa d'Acciona. Llis la part dispositiva i passarem al debat o la votació. Sí, realment és un reconeixement del pagament del deute i s'arrepleguen les al·legacions que ha fet Acciona Facility Service contra l'acord plenari que des del 14 de desembre del 2017 du a terme aquest Ajuntament. L'Ajuntament està duent una provisió de fondos per a tindre en compte en cas de que el procediment judicial sigui en contrari a l'Ajuntament i, a més, s'està fent una provisió dels interessos que podien caure a l'Ajuntament. De moment estan arreplegades de manera... totes les factures fins al mes de maig i en aquest reconeixement s'afegirien els 3 últims mesos fins a agost. Moltes gràcies, senyor secretari. Algo que afegir, si no passem a votació. Vale, sí. Per part d'Albert i pel canvi, quan vulgui. Era un dubte ara al final. El secretari ha dit que així s'ha d'incluir agost o ja està incluït en el que tenim així? Ahí en esa fulla no està, però es tindria que calcular perquè a més el pagament és constant. Vale. Algo més? Volia algo per part de Compromís? Andreu? Sí. A veure, en el grup Compromís, des que se va començar aquest tema en Acciona, hem apoyat a l'Ajuntament. Hem sempre votat a favor de que l'Ajuntament continuara en un procediment sancionador o de reclamar-li a Acciona que compliran les seues funcions i que entenia que com no ho feia, no li pagava. I clar, nosaltres que l'Ajuntament ens diga que el concessionari de la retirada de residus no està fent el que el plec de condicions obliga, no n'hi ha més que respaldar-ho. I confiàvem en que això, després que s'han fet informes per part de la policia, dels tècnics i tal, que això anava a ser una cosa fructífera. Però, després de pareixer que d'un informe, no estic segur si era del Consell Jurídic Consultiu o no sé qui va ser el que va informar, en què obliga l'Ajuntament a que pague per almenys el que entenc que estan fent. Nosaltres ens hem quedat així una miqueta despagats. Com Acciona. Si no és perquè ens obliguen, encara ens quedem més despagats. Si l'Ajuntament suggereix ara pagar, encara ens quedem doblement despagats. No. A veure, Andreu, ho aclarim perquè no tingui dubte. Aclarim-ho. Els abogats municipals, dins de l'estratègia judicial, ells consideren que deguem fer això per a no tindre tant de cúmul econòmic. I en aquest cas el Consell Jurídic refrenda l'opinió municipal i que siga la via judicial la que decidisca, però en ningú cas contradiu a l'Ajuntament. Molt bé, home, si l'Ajuntament no paga, clar, està clar. De totes maneres, d'acord, l'Ajuntament ara passa de decidir mantindre aquest litigi en Acciona abans d'arribar a una mesura judicial en ja pagar, perquè ho aconsellen així. Una part. L'Ajuntament seguir reclamant el mateix, per dir una xifra que no s'exacta. L'Ajuntament li seguir reclamant 800.000 euros, però el resto de diners es paga. Oi? A pagar, no? Andreu, fins ara... Jo no he dit el total. No, a pagar. Vostè porta així. El tercer punt... Andreu, fins ara ningú regidor volia conformar aquestes factures, perquè quan les factures eren incorrectes perquè no s'estava prestant el servei, ningú firmava les factures, perquè diuen, això s'està fent mal, per tant no ho firmem. Ha plegat un moment que diguem no. De la factura, de tota la factura, dels 20 i pico mil euros que és la factura, n'hi ha 15.000 euros que sí que s'està fent, perquè la basura s'està replegant. A pesar de que els contenedors no els han canviat, que falta un operari, que falten un munt de servicis,
i aquests servicis que falten suposen tants diners. Entonces, l'Ajuntament li vol pagar la resta de diners, però l'Ajuntament segueix reclamant els mateixos diners. Però com els tècnics ja han quantificat quant és el que reclama l'Ajuntament, entonces ara sí que reconeguem la deuda i li paguem la part que l'Ajuntament creu que ha complit. Però l'Ajuntament manté la mateixa postura, no havent canviat. La diferència és que fins ara no li havíem pagat perquè no havíem quantificat exactament totes les factures i ara al quantificar-les ja les paguem. Saps, Andreu? A més, així mos ho aconsellen. Molt bé, nosaltres estaguérem apoyant totes les resolucions de l'alcaldia que portava així al plenari i esperàvem una altra que això se resolguera d'una altra manera. Entonces, en este caso, en el que el Ayuntamiento porta así a acord, a la vista de lo atendido el acuerdo en el tercer, reconocer a Acciona Facility S.A. una deuda, saldo acreedor, a fecha de hoy por importe de 457.631, és a dir, que passem d'una fase d'esperança a una que ja estem pagant 457.000 euros, doncs entonces nosaltres ens han quedat... Cobrir les esquenes judicialment i econòmicament. I així ens han recomanat els tècnics i així ens ha recomanat el nostre equip jurídic. Però torna a repetir que és complicat que l'haig a decepcionar perquè no havem canviat. O sigui, el nostre argument és el mateix en juliol que ara. I si l'ha canviat, doncs perquè el seu pareixer haurà canviat personalment, però el nostre no ha pogut canviar perquè és exactament el mateix. Algú més vol afegir? Senyora regidora, quan vulgui. Sí, bones per a tots. Si em permetixen que faig dos preguntetes al senyor secretari i a la interventora per aclarir, perquè jo sí que vaig a seguir en la mateixa postura que vaig tindre el pleno passat. Vamos, el nostre vot va ser... Senyora regidora, tinc en compte que ells són nous i en aquest expedient no estan molt al dia, i vostè està al corrent. No, és que no és de l'expedient, perquè jo no vaig a parlar de l'expedient, vaig a parlar de tema administratiu i per això li ho preguntéis que sé que són els que m'ho poden contestar. Ja, però si és d'un... Bueno, pregunte i si té algo que veure en el pleno... Desgastos. Entonces, ¿qué fem? Modifiquem la regla de gasto, modifiquem la estabilidad presupuestaria y vamos, la imagen fiel del ayuntamiento contablemente se pierde, pero... Entonces, vull que quede recalcat que ni és competència plenària, que així el que vota a favor és responsable de lo que està fent i que estic advertint de que n'hi ha un principi comptable que es diu no compensació i que, per tant, no se pot compensar. Vostès el que tenen que fer és les coses, com les vaig dir ja a l'altre plenari, vostès doten pressupostàriament el total per l'altra partida. Vostès en voluntària li fiquen els 210.000, reclamen-li los Acciona, no les van a pagar i en executiva entonces compensa, que és el que se fa. Així, sí, és així com se fa. El principi comptable, vamos, no dona dubte a una altra cosa. Per tant, dic que no és correcte, este punt no està bé i ara, a més, vaig a insistir en que avui anem a reconèixer-li un deute als senyors d'Acciona i va quedar-se en l'aire que van a passar els interessos. Uns interessos que entenc que una vegada se reconeixi aquest deute, si no pagueu abans dels 30 dies o es depositeu en algun lloc per a que, és un dubte que això no ho explicareu a la comissió, poden causar molts interessos. Llavors, realment tampoc sé fins a quin punt, al no haver factures físiques, perquè ells no van a presentar ningun tipus de document, entenc, per les al·legacions d'ell, un jutge podria potser dir, bueno, és que vostè està reconeguent que fa 2 anys i mig que no li ha pagat i aquests 400 i pico mil euros s'havien treballat. Entonces, preocupa que potser després els interessos pujarem més de lo que estem reclamant-li per un altre lloc. Per tant, el nostre vot va ser en contra. Vostè entenc que vota en contra i estic segur que tindrà el seu assessorament extern, que tindrà la seva capacitat. Però vostè entén que nosaltres, a part de que vostè té perfectament clar que això és un tema estrictament tècnic, vostè entén que nosaltres ens tinguem que seguir pel criteri que es marquen els tècnics municipals? Feta, vostè fica el seu debat polític i canvia les paraules, però bueno, bé, igual me dona. Jo sé que les persones que treballen així treballen molt bé i que tots els que treballen tenen dret d'equivocar-se. Tots. Vostè també.
Vostè també s'equivoca moltes voltes. Claro, bueno, exactamente. A veure, qui té la decisió de tornar les factures des de primera hora d'Acciona? Qui decideix tornar-les? Se tornen en el moment, se deixen dins d'un caixó no sé quants mesos i no se tornen en plaço ni en fetge com se tenien... És que, clar, si anem al tema polític, ara vaig entrar en el tema polític. Vostès començaren això mal fet. Mal fet perquè tingueren factures en el caixó. Vostè té 30 dies per tornar la factura si no és correcte. I entre vengo, toma i no les tornareu. No les tornareu. I això era feina dels regidors, no dels tècnics. I no la fareu. Vegeu com s'equivoqueu també. És que, clar, jo no tinc mai la culpa de res. No, sempre tenen els... Perdona, vostè no és la primera vegada que segurament haurà vingut algun tècnic a dir-li com hauria de fer alguna cosa i vostè li ha dit com vol fer-ho. No? Vostè no li diu quina és la seva idea de fer les coses? O quina no és... Hombre, venga, que nos conocemos aquí todos. Va, què me té que dir a mi? Entonces, no tire valors fora. Els tècnics han fet la seva faena. Segurament vostès decidiren, i ho ha dit vostè, no firmar-les, i al no firmar-les, el que ha passat és que s'ha tingut que agarrar i sabia perquè vosaltres decidireu, i ho has dit tu, que no volíeu firmar-les. Pels vostres motius tindreu. Però ahí en l'aire queda. Però no se tornaren quan tocaven. No se tornaren quan tocaven. I així se firmen. Ahí una ineficàcia política en un tema tècnic, en un tema d'un expedient, perquè és que no és així. És que no té raó. I si ho qüestionen totes les de la llei. I ho diu, els tècnics ho fan mal. Però no, vol qüestionar-ho, però no qüestionar-ho. Jo no li canvio les paraules, dic el que vostè ha dit. I és que no li veig un altre sentit al tema. Diga. Primer que tot, als tècnics se'ls ho ha dit ben privat, que crec que són els que tinc que dir no si a lo millor, per a deixar a ningú ni evidència. Vostè avui ha portat a plenari 400.000 euros en factures reparades per una interventora que li ha dit que no ha fet bé la seva faena. Estan o no estan firmades? No ho ha dit jo, ho està dient un informe d'intervenció. Senyores, fiqueu les piles. Sí que firma factures que potser hauria d'haver-les fet d'alguna altra manera. Quantes reparos d'intervenció tinc quan era vostè regidora d'Hisenda? Va, que això ho fan tots els ajuntaments, per favor. No ho diga, va, per favor. Que és per no fer retenció de crèdits, per favor. Que sap vostè perfectament que això ocorreix en tots els ajuntaments. Que són perquè el procediment administratiu en algun moment té algun fallo. Que el regidor no fa retenció de crèdits ni alguna cosa. Això és el més habitual i això vostè sap perfectament que no li dic que passa en alguns, que passa en tots els ajuntaments d'Espanya, o no? Ah, vale, però no diga vull ara crear una alarma així. Que jo no estic dient que no, el que t'estic dient és que me pareix molt bé. Vostè estava amb mi, vostè portava no res d'alcalde, i és fàcil que s'equivocara perquè se té que ensenyar. L'intervenció li diu, senyor, vostè antes de fer un gasto me té que dir que a veure si tinc diners en eixa partida. I vostè a primera hora li pot costar. Jo ho entenc que li puga costar a vostè un poquet. Vostè només no. Però vostè ja porta 7 anys. I vostè també. Jo no tinc ni un reparo, ni uno, traumen uno, ni uno. Bueno, vostè tampoc feia gastos. Ni uno. En la vida ha fet un gasto que no tocarà. Per això mateixa. Vostè ja porta 7 anys d'alcalde i ja se podia haver ensenyat. Bé. Algo que afegir al debat? Senyora regidora. Res, jo simplement, a veure, el que va iniciar tot això era jo que duia la basura, ¿vale? I no estava d'acord en firmar aquestes factures perquè no se complia debidament el ple de condicions. Que això ho tenien que haver fet vostès quan estaven així. ¿Vale? Vostè també estava, igual que estic jo ara, estava vostè. ¿Vale? El ple de condicions no se duia quan tocava i estaven tirant-se uns diners en l'Ajuntament d'Alberic quan no se prestava un servici que era el que tenia que prestar. I per això jo en un principi me vaig negar a firmar aquestes factures, perquè n'hi ha moltíssimes coses, i me vaig ficar en contacte en secretaria i en intervenció, i ells feren el que consideraven que tenien que fer, que per això són els tècnics, senyora Sant. I pense que si no ho hagueren fet, igual vostè haurà estat
reclamant o renegant o criticant-nos en tot el seu dret, per supost. Així estem per criticar-nos i per dir-nos el que teníem que dir. Però que coste que aquesta contrata se va fer en el 2009 i vostès estigueren des del 2011 fins al 2015. Això ho tenien que haver fet vostès. I aquests diners se van tirar en aquest poble d'Alberic, perquè ni ficaren contenedors, ni xòfers, ni netejar, ni res. Que segueixen fent més o menys el mateix. Segueixen fent exactament el mateix. I l'Ajuntament d'Alberic, el poble d'Alberic, està pagant-li X diners per un plec de condicions que se va firmar en el seu moment, quan ells no el complixen. I aquest és el tema, senyora Sanz. I això és el que estem fent este Ajuntament, defendent els interessos i els diners del poble. I si vostè no està d'acord, està en tot el seu dret, però res més. Vol contestar? Té raó, Charo. Perdona, senyora Lázaro. Té raó. Estava jo entonces. I així porto totes les còpies, si vol, les fetges de les juntes de govern on les persones que estaven en mi, igual que jo mateixa, li reclamarem al senyor alcalde que agarrara accions en contra d'Acciona. Les tinc totes, vaig a contar-te-les. 1, 2, 3, 4... Hasta el mateix dia que el senyor alcalde va decidir que trencarem el pacte. Li exigíem que li obrira un expedient a Acciona. Per tant, entenc que vostè això no ho sabia i per això m'acusa d'algo que no sabia, però que si algú tenia interès i durant tot l'impàs de passar d'una empresa a l'altra, de canviar, que canviaren, primer venia un senyor, després venia un altre, els va dir moltes vegades que s'anava a obrir un expedient i els demana moltíssimes coses. Però l'expedient, un soldado raso no l'obri. Està clar? Llavors, igual que me tira a mi encara, potser vostè també tenia que tirar-li-ho encara al seu soci de govern ara. Jo, la meva part de culpa, potser per no haver insistit tant com vostè, la puc assumir, perquè vostè li ha fet més cas que a mi, o als meus companys, perquè en aquest cas eren els meus companys, i cada un que assumisca la seva culpa, perquè tots ens equivoquem, però que nosaltres, des de principi, quan veieren que anava mal, ho reclamaren, ja t'he dit, si vols les còpies de les juntes de govern, les tinc així, perquè ho veges. Molt bé, doncs alguna més que afegir per part d'algun regidor? Senyor regidor? Sí, moltes gràcies. Bona nit, senyor secretari, senyora interventora, benvinguts, bona feina, bon vent. Un sentiment agredolç. Per una part, agre perquè anem a manifestar i anem a ratificar la nostra postura de votar en contra del que sí que creguem que és, per damunt de tot, una estratègia política equivocada de la qual deriven actuacions tècniques i administratives a raó d'aquesta estratègia política equivocada. Per tant, fem aquesta distinció. L'estratègia política equivocada des d'un principi és equivocada i després els tècnics han de fer el que han de fer arreglo les decisions que prenen els polítics. I per una altra part, sentiment de ratificació i de compensació de les reivindicacions que des de fa molt de temps venim fent en aquest Ajuntament, i en aquest sentit avui crec que és un dia per recordar que en l'any 2007, 2008, 2009, quan se valorava la possibilitat d'aquest contracte de recollida de residus sòlids urbans per a 10 anys, ja advertíem que la privatització, o en aquest cas el seguir en un procediment encara més llarg de contractació extern per a 10 anys, que porto el que porto. Vull dir, jo veig que per damunt de tot, totes les explicacions que se donen i totes les valoracions, independentment d'un grup o un altre, van en la línia de que al final la gestió indirecta ha sigut molt dolenta, i ho hem culminat en una gestió de reclamació dels interessos públics més dolenta encara. Per tant, repeteix el que dèiem al principi, sensació ambivalent, d'agredolç, se confirmen els nostres auguris de que de aquellos barros estos lodos, aquell contracte de 10 anys a raó de 300.000 euros a l'any de recollida de basura després ha portat el que ha portat, i després, pel cas que ens ocupa concretament,
tenia sí una sèrie de qüestions que m'agradaria haver valorat, però ja me les ha aclarit gràcies a la intervenció de la companya Estefania, estan aclarides. Anem a votar, nosaltres sí que continuem votant que no a esta equivocada estratègia política de l'equip de govern. Molt bé, moltes gràcies. Vots a favor de la proposta? Ciutadans per Alberic i PSOE, 9 vots. Vots en contra? Compromís, Partit Popular, Ixa som Alberic. Abstencions, Alberic pel canvi. Per tant, s'aprova. Moltes gràcies. Passem al següent punt. És la dació de comptes dels decrets i resolucions d'alcaldia, així com dels acords de la Junta de Govern local. S'ha repartit als diferents grups polítics i, per tant, se dona per fet. I passem a les diferents preguntes que ens han entregat els diferents grups municipals. Començarem amb les que ens ha transmès el grup Alberic pel canvi. Quan vulgui, senyor Martínez, les enumera i com bonament puguem li contestarem. Gràcies. Bé, la primera pregunta, com que el senyor Puig va tindre a bé respondre-la, la retire. Passe directament a la segona. Fa unes setmanes, en un grup de Facebook van aparèixer queixes sobre la neteja del parc caní. Al dia següent creguem que es neteja el parc. És necessari rebre queixes per Facebook per a netejar el parc? Quina periodicitat hi ha en el manteniment d'aquest parc? Hi ha alguna normativa que regule la distància mínima que ha d'haver-hi entre el parc i l'escoleta infantil? Tercera pregunta. A l'entrada nord del poble, venint des d'Alzira, hi ha un clot prou gran i perillós des de fa temps. Quina administració és l'encarregada de reparar-ho? I quarta i última pregunta. A l'altra rodona d'entrada al poble, on teníem una olivera que ens va costar molts diners, pareix ser que aquesta olivera està deteriorada, que té branques seques, possiblement mortes. Es fa un seguiment i manteniment adequat dels arbres del poble? Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Com bé ha dit, ja el senyor Puig li ha contestat la seva pregunta. Gràcies. A veure, al respecte del parc caní, efectivament, n'hi hagueren reclamacions i se va actuar al respecte i s'està fent l'hincapié en la conscienciació. Vostè sap que perquè se pugui dur un manteniment adequat també té que haver per part dels usuaris un poc de voluntat de recollir especialment els excrements. Dir-los que la periodicitat que se du és la marcada en els plecs, però actualment se li ha demanat que se reforce i l'última voluntat que se li va transmetre i és el que vulguem aplegar a un acord en l'empresa de neteja viària és que se neteja tots els dies. Actualment era de 2 a 3 dies i ara la voluntat per part de l'Ajuntament és que n'hi hagi una neteja diària, a primera hora. Després, no n'hi ha ninguna normativa al respecte, és a dir, el parc caní no té ninguna consideració d'un espai especial, ni tòxic, ni res, per tant no n'hi ha ninguna normativa al respecte que tingui que haver ninguna distància mínima respecte a ningun tipus d'edificis. Després, el que ha dit al respecte del clot, ho tinguem en compte, gràcies. I l'última pregunta, la senyora regidora Parcs i Jardins vol contestar-li. Quan vulgui, senyora regidora. Sí. Senyor Alfonso, sí, és una olivera que està a l'entrada del poble, que la va implantar en el seu moment, en un principi, i l'olivera està cuidada. I n'hi ha unes persones, uns jardiners, que són els que se dediquen a ella. Si vostè es refereix a una rameta que jo he passat a veure, que és aixina, que està un poc seca, però l'olivera està cuidada. I n'hi ha unes persones que se dediquen a podar els arbres en les medides que aquest Ajuntament pot. Gràcies, senyora regidora. Passem a les preguntes que ens ha fet el grup municipal Ixa som Alberic, Esquerra Unida. Quan vulgui, senyor regidor o regidora, les enumera i li contestarem. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Carretalà, les persones treballadores d'aquest Ajuntament afectades per la reforma de la llei de l'Estatut Bàsic, pel que afecta a les vacants dels oficials de la policia, en quina situació es troben? Següent pregunta, senyor Carretalà, en relació a la gestió de la piscina coberta, per què s'ha separat el contracte de gestió i explotació del contracte o servei de manteniment? Per què el contracte de gestió i explotació és de 2 anys i no hi ha cap contracte de manteniment? Senyor Carretalà, en quina fase es troba la negociació pel local del nou arxiu i quines opcions es valoren? Senyor David Garcia, ens pot dir què ha passat amb el semàfor de la Glorieta? Un moment.
Senyor Carratalà, pel que fa a l'expedient d'ocupació de la UE2, ja està finalitzat? I en tot cas, ens pot dir quan comencen dites obres? Aquestes actuacions suposaran un cost econòmic als veïns ja consolidats de l'Avinguda de la Diputació? Senyor Carratalà, s'ha iniciat expedient sancionador a l'empresa constructora de la piscina? Vull dir, la primera empresa. Quin és el cost total de les certificacions aprovades i pagades a aquesta empresa? Senyor Carratalà, sap vostè que l'empresa Solar Hispània no té permís d'activitat? Si és així, per què s'està utilitzant el solar per fer un pàrquing de camions? Senyor Carratalà, com està el projecte de l'empresa Top Recambios per iniciar l'activitat al polígon I3? Senyor Garcia, continuem amb els problemes de talls de llum al barri de la Troneta. O, si no continuem, han tornat a aparèixer els problemes. Què s'està fent al respecte? Quines mesures s'han pres per les accions d'incivisme i vandalisme generalitzat al poble? Senyor Garcia, aquest estiu portem més de 20 robatoris a cases del nostre poble. S'ha convocat una junta local de seguretat? S'ha parlat amb la Guàrdia Civil? S'està actuant conjuntament? Senyor Puig, ens pot dir quina quantitat econòmica en euros s'ha recaptat per l'explotació publicitària de les instal·lacions esportives municipals l'any 2017? Camp de futbol municipal, camp de porra, pavellons esportius, etc. Moltes gràcies. Molt bé, comencem amb les preguntes. A veure, la primera pregunta li la vaig a contestar perquè entenc el que està preguntant, està formulada de manera totalment errònia. No n'hi ha ninguna reforma de la llei de l'estatut bàsic dels oficials. M'imagino que se refereix als oficials de la policia. Els oficials de la policia el que ha hagut és una reforma de la llei de coordinació de policies locals, que ara els policies locals, els oficials de policia local, en lloc de, per accedir, tindre que tindre el batxiller, tenen que tindre una formació professional. Pues bueno, com bé sabran, amb la negociadora se va aprovar la modificació i ara està en el període de dur-ho a terme, sol·licitar les titulacions als que estan ocupant els llocs i l'Ajuntament actuarà conforme a la legislació corresponent, que no és la llei de l'Estatut Bàsic, és de... Segon al respecte, volia fer-ho col·loquial, com tu dius, però mira per on dic, vaig copiar, això és còpia i pega d'una part de l'informe del punt de l'ordre del dia del plenari passat. Pues lo que se reforma és la coordinació. Perfecte, perquè entenc que en vez d'un retret és un capote en forma d'ajuda, moltes gràcies. Jo a veure, vull fer-ho així, però... Sí, no tinc problema, t'ho ha dit per bé. A més, policia local... Però, què vull dir? Que és aquesta frase, justament, reforma de l'estatut bàsic, tret d'allà. Vale, siguiente punt, en relació a veure, la gestió. Per què s'ha dut per separar la gestió esportiva de la gestió de manteniment? Perquè són gestions absolutament diferents. La gestió deportiva la dura una empresa de gestió deportiva i la gestió del manteniment té que durar una empresa especialitzada en el tema de l'aigua, en el tema, pues, en el tema sanitari i demés. Són absolutament diferents. I sí que n'hi ha contracte. El contracte de gestió de la piscina n'hi ha un contracte de 2 anys i en el contracte de manteniment n'hi ha un contracte menor fins a final d'any mentre traguem els plecs de licitació per a fer un contracte més llarg, però n'hi ha un contracte menor. Després, com bé diu, el tema del nou arxiu ens trobem en negociació, no li puc dir més perquè estem precisament en negociacions ara de diferents propostes. Siguem pregunta el senyor García, per favor, quan vulgui, senyor regidor. Gràcies, senyor alcalde, bona nit. Bé, el que passa al semàfor de la Glorieta és que la instal·lació elèctrica del mateix està molt danyada a conseqüència del mal estat del cablejat. Els tècnics ja han avaluat els desperfectes i en breu, estem parlant possiblement de dies, estarà solucionat. Gràcies, senyor regidor. A veure, l'expedient d'ocupació de la UE2, precisament la funcionària, l'oficial major, està en ell. Estem esperant que se compliren els plaços de les notificacions als propietaris. Com alguns no agarren la carta, és un poc costós, però confiem que en breu finalitzi tot l'expedient. No li puc dir fetxa d'inici d'obres, per experiència no vull dir fetges en les obres, que després ja sap el que passa. I la idea de fer-ho així és per intentar que no tinguin cost econòmic per als veïns. Estem en ello, no li puc dir exactament, però això és la voluntat. A més, sempre ho hem dit així. L'expedient sancionador de l'empresa constructora, sí.
El que passa que està estudiant el tècnic pertinent el cost respecte a la nova empresa, el cost que va tindre que assumir la nova empresa per a repercutir-li a l'empresa anterior. I està en aquest procés, perquè l'empresa nova s'ha tingut que fer càrrec de molts costos que se li repercutiran tota en l'expedient a l'anterior empresa. I sí, sé perfectament el tema de Soler Hispània, i no sé si sap que n'hi ha un expedient, se li ha sancionat pertinentment, se li ha requerit i estem ahí, però l'Ajuntament té que actuar conforme a la legislació, no puguem anar allí i se li ha fet un expedient sancionador molt important econòmicament. 2.000 euros. No, 2.000 no. De 3 a 60.000 i encara no sé si estava taxat finalment. Ahir Pedro me va dir 2.000 euros. Jo pense que no, i possiblement. El primer expedient. Demà li ho miraré, però sé que estem anant contra ell, Ja, però és que això, vull dir, prenguem el pèl. Bueno. Sí, home, això no està urbanitzat, no pot tindre pàrquing de camions. No pot fer més obra que la estrictament... No està fent més obra que l'estrictament permitida. Per al manteniment del motroco. I Sí, el motroco ha ficat el motroco per fora, l'ha pintat no sé quantos, vale. De manteniment. Però els camions allí... Per això li havem obert l'expedient sancionador, senyor regidor. Bueno, el projecte de l'empresa Torre Canvio, sí, a més ja sé que vostès digueren que no han complit. A veure, vostè sap que hi ha hagut un canvi. En un principi era Torre Canvis el que anava a ser i tenia la voluntat de fer-se càrrec de tot, però ha plegat Indetrac en la voluntat de comprar-ho tot. És més, Torre Canvio s'ha comprat una nave en un altre poble. Sí, té un tros de propietat, però sap que el propietari majoritari és Indetrac. I la voluntat manifesta, no ho dic jo, ho dic Indetrac, és urbanitzar-ho tot i fer-ho tot. Per tant, de Torre Canvios no li puc dir més. Li puc dir més el que presentà l'altre dia el projecte d'urbanització definitiu Indetrac, i que Indetrac té la voluntat de manera immediata iniciar les obres perquè ha plegat el conveni Iberdrola i de més. És que ara ha canviat, és Indetrac, a més. Crec que vostè està al corrent del tema. Siguen preguntes, senyor García, per favor. Sí. En referent als talls del llum del barri de la Troneta, dir-li que per part d'aquesta administració sempre estem portant tot a terme de tipus d'actuació en l'àmbit policial, en col·laboració, en aquest cas, en la Guàrdia Civil, al igual que en altres administracions, perquè, com sap, és un problema policial i també, per un altre costat, també jurídic. I també hem mantingut contactes amb l'empresa subministradora elèctrica. Successivament, en diferents sessions plenàries, vostè ha repetit aquesta pregunta. Jo sé que a vostè li preocupa, però nosaltres també som conscients de la problemàtica que pateixen els veïns en aquesta zona. I dir-li que no anem a escatimar ningú esforç fins que erradiquem el problema al 100%. És la nostra responsabilitat i anem a treballar en ello. Li dic perquè igual en la pròxima sessió plenària torna a preguntar lo mateix i tinguem que tornar a contestar lo mateix. Nosaltres estem treballant i estem ficant tot el nostre esforç per solucionar i pal·liar aquest problema. És més, si creu que no estem fent lo suficient, pot participar en les reunions que conjuntament fem en la Guàrdia Civil perquè sepa vostè de primera mà què és el que estem portant a terme i què és el que estem fent. Perquè ens preocupa molt la sensibilitat social que els veïns es queden sense llum. David, és que tots els mesos, jo faig la pregunta perquè tots els mesos els veïns m'ho diuen i tinc l'obligació de fer-te la pregunta. Per supost. Jo no li dic que no faig la pregunta, però simplement per preguntar més la mateixa pregunta no se soluciona abans. Siguiente pregunta, per favor, senyor García. A les accions d'incivisme entenc que vostè fa aquesta pregunta, que de fet m'alegra perquè justament entenc que és perquè es refereix a les diverses queixes veïnals després del període estival en quant a l'accés de ruïdo per part d'alguns vehicles a motor. Pot ser perquè són unes queixes que han rebut després de l'estiu, de vehicles que circulen en lliure escape, no compleixen l'ordenança acústica i com a medida hem posat en marxa ja l'adquisició d'un aparell de medició acústic que la policia farà
posarà en marxa permís d'inspeccions rutinàries per exigir el correcte adequament a la circulació i compliment de l'ordenança acústica. Anem a estar molt pendents de tots aquests comportaments incívics que puguen crear qualsevol tipus de molèstia. És més, també vull tindre en compte i agrair també de vegades la col·laboració ciutadana, que en alguna ocasió ens han fet arribar documentació, inclús alguna vegada en forma d'imatge, tipus vídeo, que sempre aquesta col·laboració ciutadana ens ajuda a veure on està el problema i intentar actuar en la major eficàcia possible. Falta lo del tema de robatoris en les cases. Sí. Com vostè sap, el període estival sol ser un període on desgraciadament augmenten aquest tipus de delictes. Les vivendes se queden molt desocupades. No obstant, dir-li que la xifra que diu vostè no és correcta. Així jo tinc els partes d'intervenció de la policia local de tot el període estival en quant a robatoris de casa i només en tinc 5, no n'hi ha més de 20. Si em permetís, dir-li només dues cosetes. En temes de seguretat ciutadana, fer aquestes afirmacions i magnificar un problema com este crea una alarma social innecessària. És que no se pot fer, no se pot utilitzar la seguretat ciutadana com a radi polític. Estos temes n'hi ha que tractar-los amb el màxim rigor i serietat. En quant a la Junta de Seguretat que vostè fa referència, com sap, la farem el mes de març. No hem considerat que tinguérem que fer una Junta de Seguretat per als casos que vostè es diu, però no obstant sí que hem estat en contacte amb els superiors designats per la Guàrdia Civil per a fer tasques de vigilància i control de zones afectades per robatoris i donar-li una continuïtat amb la finalitat d'intentar pal·liar al màxim aquest problema. No obstant, és un problema en què ja li dic que no anem a baixar la guàrdia i anem a intentar treballar dia a dia per a aquestes situacions cada vegada es donen menys en el nostre poble. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Puig, quan vulgui, l'última pregunta, per favor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Miquel, vostè sap perfectament que l'Ajuntament no té una ordenança de publicitat en els pavellons, ni en el camp de futbol, ni res, i és simplement uns acords que les entitats esportives del nostre poble arriben per tal de sobreviure un poc millor. Sap que l'Ajuntament no ha recaudat cap euro i no sé realment a què venia aquesta pregunta avui en el plenari. Ho dic perquè n'hi ha una normativa i tu la coneixes millor que jo. Estan obligats les associacions i els col·lectius a estar fiscalitzats. No poden haver diners per ahir corregent en forma d'ingressos ni d'uns ni d'altres. Vull dir, tu fiques a la meva boca que jo sé o deixo de saber. Jo puc saber, evidentment, i puc dir el que puc dir, però tu tens l'obligació de contestar-me a mi una pregunta i ja me l'has contestat i ja està. Tu, l'Ajuntament d'Alberic no veu ni un euro per l'explotació publicitària dels espais físics. Perfecte. Això és el que volia saber. Moltes gràcies. Molt bé. La senyora regidora, senyora Alessandre, volia dir alguna cosa? Quan vulgui. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona vespre a tots. Com bé saben, estic al càrrec de la regidoria d'Igualtat i ha deixat a tots els consellers un programa d'invitació als actes que esta setmana es començarem per a celebrar el mig any de la dona i la Setmana de la Igualtat. Farem cursos de risoteràpia, farem una xerrada perquè tinguem una exposició de dones deportistes i també hem organitzat per la tolerància i per la igualtat una paella en uns tallers, uns xocs per als xiquets i una actuació d'un grup valencià que fins ara crec que no n'havíem dut així al poble. Vos espero a tots, espero que ho transmitiu, que el poble participe i que ens vegem allí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè i si no tinguem res que afegir per part de les persones que ens acompanyen, desitjar-los que tinguin bona nit i gràcies. Disculpe, Mateu, volia fer alguna pregunta? Però se va canviar l'horari, no? A les 8 del matí, no?
amb ella, però l'ordenança... De tota manera, ara ja van en bufadors elèctrics para causar menos problemes i són menys sonoros. Ara últimament no tindrà aquesta queixa. Són bufadors elèctrics des del mes d'agost. Des del mes d'agost ara utilitzen bufadors elèctrics que el bufador elèctric quasi no fa ruido. ¿Vale? Ja. Pues per això n'hi ha un agent cívic i se perseguís i se controla al màxim. I se intenta controlar al màxim, però al final les xiques menors tenen també pares i mares. Vol que li diga. Claro. Però si no, el recinte firal l'hem instal·lat 2 porteries i 2 canastes. A veure si van allí. En la muntanyeta anem a adaptar-les ara. Volen estar en la glorieta, perquè les mares volen estar allí. De què? No, ni hi ha una ordenança ni un horari màxim. Vale, se li transmitirà a la policia para que estiga damunt i se complisga el que marca l'ordenança. Ho tindrem en compte. Sí, ara precisament van a fer una actuació en aquesta zona, perquè està David mirant això. Que sí, ho agraïm. Molt bé, doncs bueno, moltíssimes gràcies. Bueno, estan morint-se també per la invasió urbanística. Els pins, el problema, conforme creixen, perden estabilitat, perquè les arrels no poden eixamplar-se perquè n'hi ha edificis, i conforme són més grans, no és per falta d'aigua i això, és per falta d'estabilitat, se cauen per això. El pi creix, però baix no creix perquè no pot, perquè n'hi ha finques. No se pense que no és la preocupació i que venen tècnics a informar-nos i que no és falta d'aigua, Perquè a més vostè sap que en la muntanya els pins no se reguen, els pins se reguen de la pluja. Sí, és una preocupació prou important que tinguem al respecte. Estem... Bueno, com ja ha fet totes les suggerències del senyor Mateu, gràcies a tots i bona nit. Si té alguna més, mos la pot dir. Que sí, home, sí, per sopar. Ara ho comentem si vol, Mateu.